Us saludem en aquest espai de l'entrevista de Penedès Televisió, que avui ha vingut a visitar la casa d'en Xavier Cervera, que és el convidat en l'espai d'avui. Xavier Cervera, director emèrit de la Polifònica de Vilafranca. Xavier, gràcies per invitar-nos a casa teva. De res, home, al contrari. I espero que no ens facis cantar, perquè veig que tens el piano aquí a punt. Sempre ha d'estar a punt, per si de cas. Per si de cas. Pensa ara ho estava recordant, ens vam conèixer amb el Xavi, així personalment, no per tasques periodístiques, sinó per tasques musicals, que algú pot pensar, ostres, aquest cantava? Doncs sí, jo vaig cantar, sí. Però 3 anys, només per sort de l'audiència. No, que ho feies molt bé, ja me'n recordo. Però recordo, la primera imatge que recordo de tu, fa 30 i tants anys, ja llargs, és venir a casa teva amb el piano i fer la prova. Sí. Feies una prova per veure si hi havia capacitat o no de musical. Sí. Home, uns mínims han de tenir, normalment, tothom té veu i tothom té aptituds, però esclar, mínims d'afinació, d'orella i de veu s'han de tenir, i és el que fèiem en aquesta prova, que d'altra banda era una prova molt elemental, no era res complicat. Però el que passa és que la veritat és que no t'hem demanat que participessis en l'entrevista per parlar d'històries personals, sinó per parlar, com a mínim, d'històries personals pròpies, sinó les teves, això segur, i sobretot per parlar de la Polifònica de Vilafranca, perquè aquest any celebra l'entitat 75 anys. 75 anys que per el Xavier Cervera en són uns quants vinculats a l'entitat, i per la teva família jo diria que gairebé de tota la vida, no? Sí. Precisament vam fer una xerrada a l'Agrícol fa poc i parlava una mica dels orígens de la Polifònica, no? L'any 1947. Clar, jo vaig subratllar les circumstàncies del moment, és a dir, va tenir molt mèrit, jo crec, en aquella època, fundar una associació així lliure, musical, catalanòfila, que tenia com a objectiu fer bona música, i això va ser mèrit de la fundadora, Maria Rosa Juncosa, a la qual ara se li ha donat el nom de l'Auditori Municipal, i del grup de gent que la van rodejar, envoltar en aquells moments. No? Pensa que el 46 ell havia fet un grup de noies, i el 47 va tenir la bona idea d'incorporar nois, la qual cosa... Completar la polifonia, eh? Completar la polifonia, i era molt més bo pel repertori, per tot. Llavors, això que és de la meva família, doncs el meu pare també s'hi va incorporar de seguida, al cap de poc temps, i va ser també un dels factòtums de la Polifònica, que en aquell moment es deia Cornadalenc. No es deia encara Polifònica, era Cornadalenc, i justament ara per Sant Esteve vau celebrar el 75è aniversari real, perquè va ser el primer concert, no?, de la... Correcte, és a dir, la primera actuació del Cornadalenc, llavors, va ser el Nadal de 1947. Per tant, es complien exactament 75 anys i vam dir, home, aquesta ocasió s'ha de celebrar, evidentment. Va anar bé el concert. Molt, i molt. I a més amb estrenes d'obres noves de compositores, sí, catalanes i joves, algunes, sí, d'elles. Sí, sí, sí. Això va ser una iniciativa del David Hernández, del director actual, que va ser molt encertada. És a dir, home, hi ha molt repertori, però també està bé fer obres d'encàrrec, no? I en comptes d'encarregar-ho a qualsevol, va dir, oh, per què no fem compositores, que cada dia n'hi ha més i són molt bones i estan potser una mica en segon pla. I així va ser, eh? Van contactar amb 4 compositores joves, una de les dues són mare i filla, i les altres dues són molt joves. I realment les composicions que ens van fer, que ens van dedicar per aquest dia, van agradar molt i són molt interessants. Vull dir que endavant les dones compositores. Allargar qualsevol entitat una vida de 75 anys costa, perquè tots sabem que les entitats, el relleu generacional sempre és complicat, no? Però si a sobre hi afegim una entitat que ha procurat sempre mantenir un nivell alt de qualitat musical, tinta de l'amateurisme, no hi ha professionals a la Polifònica, però hi ha gent que s'ho pensa. A mi em diuen, ostres, la Polifònica, aviam, aquesta gent deuen cobrar un sou. Doncs no, aquesta gent no cobra sou perquè són gent amateur. Eh? Sí, sí, com tu dius, mantenir durant 65 anys una entitat així amateur completament i que les coses només es fan per voluntat, no és fàcil. I a més, intentant també que el llistó tècnic i musical vagi pujant o com a mínim es mantingui, això té la seva dificultat. Ara, amb les ganes que hi posa tothom i bé, també les circumstàncies són diferents. Per exemple, ara mateix tenim des de fa uns 10 anys un pianista repetidor, que és el que en els assajos dona un suport magnífic. Clar, això abans no ho teníem, feia tot una mica d'oïda i de bona voluntat. Clar, en el moment en què incorpores un pianista repetidor pels assajos, la progressió en l'aprenentatge és molt gran i clar, això et permet abordar
repertori més complicat, repertori contemporani, repertori amb orquestres, clar, i això val molt la pena. I ahir ho dèiem a l'assaig, ostres, fem una mentida que ara aprenem molt més ràpid que abans, i com, sí, sí, és veritat. I el piano. No vaig poder assistir personalment al concert, que m'hauria agradat molt el dia de Sant Esteve, per motius familiars, però sí que el vaig veure, per sort, per Penedès Televisió el van registrar, sí, i el van poder, sí, veure per Penedès Televisió. Em va encantar. Però també em va agradar veure cares, allò de que feia temps que mira, no coincideixes pel carrer, i que vaig recordar-les perfectament de la meva etapa allà a la Polifònica. Sí, sí, algunes, sí, cares. Algunes, però d'altres, sí, s'han renovat, i s'ha, sí, renovat molta gent, no? Sí, naturalment, vull dir, un cor com el nostre sempre té, per dir-ho així, altes i baixes. Per bé que hi ha un nucli dur, que fa molts anys que canta i que forma part intrínseca de la coral, també és natural que hi hagi algú que per circumstàncies laborals, el que sigui, ho hagi de deixar, i altres que s'incorporen. En aquest cas, que dius tu, sí, hi ha incorporacions noves, i ara som pràcticament 50 persones, que és un gruix considerable. Per bé que, si hem de dir algun punt feble, el relleu generacional ens costa una mica. Potser pel que deies tu, a vegades hi ha gent que es pensa, ui, la Polifònica, que difícil entrar, quin nivell deuen exigir. No, no, vull dir, a veure, qualsevol persona jove o no tan jove que vulgui cantar, que tingui interès per la música, tingui un mínim de coneixements musicals, escolta'm, es fa la prova aquella que dèiem i endavant. I cap dins. I segur que un cop hi entra del tot, perquè el cert és que és com una família, no? Jo recordo els assajos i sortir de l'assaig, ostres, t'havies renovat, sí, parlant de Maya, tenies ganes de fer, sí, el que fos. Sí. No, sí, sí, no cansat de l'assaig, sinó al contrari, renovat de l'assaig. Sí, sí, no? Sí. Això és veritat, és a dir, que el fet de cantar en grup, el cant coral per definició, és una activitat col·lectiva, és una cosa molt saludable des del punt de vista psicològic, des del punt de vista afectiu, vull dir, és una família, com dius, i és clar, ens ajuntem cada setmana per cantar, però no és només per cantar, sinó és per trobar-nos, per fer pinya, per fer grup, i això, doncs, realment és una cosa impecable. Nosaltres parlàvem de l'inici fa 75 anys com a cor nadalenc, i es cantava el concert de Sant Esteve a les Nadales. Després com va anar l'evolució? Perquè de cantar Nadales per Sant Esteve a fer repertori, diguéssim, al llarg de l'any, sí, hi ha un, sí, canvi, eh? Sí, precisament els primers anys, els pocs primers anys, encara es deia cor nadalenc perquè només s'ajuntaven a l'època de Nadal. Devien començar a assajar a l'octubre, suposem, així, i quan arribava el gener, doncs ja deixaven l'activitat. Llavors es va veure que hi havia possibilitats com per assajar tot l'any, no? I es va plantejar, doncs, ampliar el repertori més enllà de les Nadales, que estan molt bé, però és clar, és una cosa limitada, i llavors els anys, quasi a prop dels 60, ja es va pensar fins i tot en canviar el nom, perquè Cor Nadalenc era massa restringit, es va posar Agrupació Polifònica de Vilafranca, que ara ho simplifiquem i traiem l'agrupació, que és massa llarg. I és la Polifònica. Diem la Polifònica de Vilafranca, i és clar, això permetia tota mena de repertori, com dius tu, no només hi ha de cançons de Nadal, sinó de tots els estils i èpoques del món, i es va començar també amb més ambició. Perquè va arribar un moment que es va començar a plantejar fer obres amb orquestra, després quan vas entrar tu, em sembla que va ser l'època de la Passió segons Sant Joan de Bach. Que aquesta ja va marcar un abans i un després. Un abans i un després, correcte. Mm-hmm. Sí, sí, sí. I això amb quina direcció? Perquè jo vaig entrar que estaves tu de director, sí, i la Maria Rosa Juncosa va ser la primera responsable de la coral. Sí. El Manel Cervera va ser director, sí, també, de la, sí, Polifònica. La Maria Rosa va ser dels primers anys, evidentment, i va marcar una línia de qualitat, com deia, però, esclar, després va tenir moltes obligacions familiars, va tenir 4 o 5 fills, no?, i ho va deixar. Llavors, el meu pare i el Josep Anton Huguet, tots dos van ser directors, sobretot el Josep Anton Huguet, que era un gran músic i tenia també aquesta intuïció musical, però un home potser una mica tímid, i llavors al meu pare li sobrava l'empenta. Era al revés. Sí. I entre tots dos vam fer un tàndem perfecte. El dia que el Josep Anton Huguet no podia, s'hi posava el meu pare, i bueno, entre tots dos van donar un impuls important a la coral. Per exemple, en aquells moments es va contactar amb corals de Barcelona, amb la coral Sant Jordi, amb el cor Madrigal, obrir una mica
finestres i perspectives, veure què s'estava fent més enllà de Vilafranca en el món coral, i precisament el nostre cor, la Polifònica, va ser un dels fundadors de la Federació Catalana d'Entitats Corals, que ha estat un organisme molt important per aglutinar el cant coral a Catalunya. Clar, però el teu pare i la teva mare també van tenir forces fills, eh? Sí. Bastants fills. I molts, o sí, molts d'ells, podríem dir, no? Més de la meitat, han estat també relacionats amb la coral, eh? Sí, dels germans em sembla que hem estat un, dos, tres, quatre, la meitat que hem cantat al cor, sí. I un d'ells, director, això a partir mateix. Del 74, que és el teu cas, eh? Sí. Com et vas atrevir? Això és un atreviment, fer-se director, eh? I en inconsciència, podríem dir. No, va resultar que en Josep Antoni Huguet, que abans citava, va estar una mica malalt i una mica fluix de salut, i llavors va dir, ai, és que jo no em veig en cor, preferiria que ho fes d'una altra per si estic malalt, no sé què, ja dic que era una mica tímid, eh? I llavors aquest xicot, el Xavier, potser ho faria. I jo ja et dic que amb més inconsciència que no pas lucidesa, bé, em van engrescar, em van empentar, em vaig anar a fer cursets a Barcelona i a Suïssa en aquell estiu per aprendre una mica com funcionava això del gest i de la direcció coral, i mira, em vaig llançar. Ambició i ganes moltes. Facultats potser no tantes, però bé. Penso que també. O com a mínim les devies anar agafant, perquè vas estar més de 30 anys, no?, de director. Sí, sí. Llavors, el 70... 74 vaig començar. Al 70... final del 75 vaig haver d'anar a l'Emili, com tu. I vaig haver de deixar una temporada, però quan vaig tornar ja m'esperaven. I et vas formar amb gent com l'Oriol Martorell, per exemple. Sí, vaig fer cursets amb ell, l'Oriol va venir a fer-nos algunes sessions d'assessorament, vull dir, en aquest sentit vam estar molt ben acomboiats per gent que en sabien molt i que realment ens donava una mica la pauta del que havia de ser. Perquè es pot dir que així com a València o al País Valencià, diguéssim que cada poble té la seva banda de música, a Catalunya, no dic que cada poble, però gairebé que sí, tenim la nostra coral, seria una comparació similar? I tant. I això ens hem de remuntar inclús més enrere a l'època dels cors de claver, que a cada societat, a cada poble, a cada barriada hi havia un cor de claver. I això ja va donar doncs, aquest caldo de cultiu per el que després van ser els orfeons i després van ser les corals. Llavors la sotregada va ser com tot per la Guerra Civil, no? Però efectivament tu mires els noms, Orfeó Manresà, Orfeó Lleidatà, Orfeó Martinenc, Orfeó de Sants, vull dir, a Vilafranca hi havia hagut l'Orfeó Vilafranquí també en el seu moment, no? Vull dir que efectivament, com a València, les bandes, aquí els cors doncs, han fet bona feina. Clar, abans ens deies que vas haver de fer un curset per veure com anava això de les mans, però jo diria que això de les mans potser és el de menys d'un director, no? Hi ha molta més feina que no pas fer anar a la mà quan la coral canta i canta sola ja gairebé. Home, hi ha feina de molts mesos enrere, sí. No? Tot és important, eh? Perquè la direcció coral té una tècnica, com la direcció d'orquestra, que s'ha d'aprendre i que s'expressa majorment amb el gest de les mans. Ara bé, no n'hi ha prou amb això. Evidentment, un director d'un cor amateur també ha de tenir un carisma, ha de tenir un cert ascendent sobre el grup, ha de tenir una mà esquerra per conduir els moments difícils, una mà dreta per aplaudir els moments bons. Vull dir, en aquest sentit, és molt interessant, eh? La veritat és aquesta. Vull dir, posar-te al davant i que allò soni, dona un... Fa sensació. Sí. Clar, i també, com tu deies, no? Perquè es tracta de millorar el nivell, sempre. Sempre s'ha d'intentar millorar el nivell. I no hi ha millora possible sense la rectificació d'allò que no es fa bé. Correcte. Clar, aquí deu ser, quan es tracta d'amateurisme i de gent que, com dèiem, són una família, a vegades, escolta, això no ho fem prou bé, s'ha de millorar. Sí, pot ser un dels moments complicats. Correcte, a vegades amb un assaig, per exemple, el David, que és el director actual, és molt exigent, que està molt bé, eh? Doncs a vegades amb un passatge ens hi podem tirar una bona estona, eh? Fins que no surt, que ja és d'això es tracta, eh? Llavors el que s'ha de fer és que valgui la pena aquest esforç, i a vegades fins i tot es pot fer una mica dur, però llavors quan el resultat compensa, doncs dius, home, estava bé. Clar, sí, quan hem dit abans la passió de Sant Joan, mm-hmm, de Bach, va ser un abans i un després, sí, penso, per la Polifònica, va ser un altre atreviment teu per part teva de dir, hòstia, agafem una obra de pes, sí, de molt de pes, anem-la preparant en mesos de temps i un dia o altre l'hem d'estrenar. Sí. Això mateix, ja va ser, em penso, una bona decisió dir, home, tot el repertori és interessant. Per exemple, aquest dia ho deia també en una altra entrevista, que les cançons a capella
No hi hem de renunciar mai, és l'essència de la veu i del cant coral, no? La veu pura i dura, amb les quatre veus normals, de soprano, contralt, tenor i baix, i això no es pot perdre, i és preciós quan ho fas bé, no? Ara bé, quan tens a costat una obra sinfònica o coral, com la que acabem de citar, o com amb els dies de Händel, això és clar, és un salt qualitatiu i d'una amplitud musical que realment val molt la pena. I aquest atreviment que vam tenir en el seu moment ens va tenir continuïtat, perquè la primera vegada va ser l'any 1985 i ho vam fer conjuntament amb tres corals més. La Coral Canigó de Vic, penso que era, el Cor Montserrat de Terrassa, nosaltres, i ara no em surt el quart. I després ja ens vam atrevir a fer nosaltres sols, que era també un repte. Sí. Clar, perquè segons... I ho van portar al Palau de la Música, que tu hi vas cantant, sembla. Sí, senyor, sí, senyor. Però anava a dir, clar, el fet, per exemple, de necessitar de més la participació d'altres corals també suposa un repte afegit, perquè cada entitat suposo que ha d'anar preparant l'obra a casa seva, mm-hmm. però un moment o altre hi ha d'haver un sol director sí. que tot allò ho posi en solfa, no? I tant. En aquell moment això ho va fer Manel Cabero, director sí. de Prestigi, que va morir l'any passat, i que, clar, doncs era un home amb molta intuïció musical i amb molt de gust, i les quatre corals que ho van fer en el seu moment, potser individualment no ho haguessin fet. En canvi, junts i amb el mestratge d'en Manel ho van fer. I després ja cada un va anar creixent individualment pel seu compte. Sí. I a partir de Bach ja, diguéssim que es van obrir portes a pensar sí. en nous projectes sí. i en van sortir, on han sortit al llarg dels sí, anys, sí, uns sí, quants sí. d'importants. Uns quants d'importants. Sí, hem fet Bach, hem fet Händel, hem fet Mozart, hem fet Dvořák, hem fet molts compositors, vull dir que realment ja quan entres en aquest graó no pots abandonar. També hem fet incursions en altres gèneres, per exemple el teatre líric, hem fet la cançó del Mori de Guerra, hem fet la Santa Espina, hem fet també tipus de música contemporània, me'n recordo el Casal, fa uns anys vam fer una mena de pop-rock, no sé com en dèiem, d'aquell concert, que també és molt interessant conèixer altres llenguatges musicals més enllà dels clàssics que acabem d'anomenar, no? Mm-hmm. Mm-hmm. I fer aquests projectes més grans, diguéssim, que surten del que és l'habitual en l'agrupació polifònica, suposa també no només una inversió de temps i d'esforços, sinó també, se n'ha de parlar, de diners, no? Perquè, clar, vol dir contractar un director, sí. vol dir contractar alguns solistes, una orquestra, i això... Aquí sí que ja parlem de números grossos, no? Això és complicat, sí. És a dir, com és natural, les orquestres solen ser professionals, no, solen ser, són professionals i, per tant, viuen de la seva feina i, per tant, quan tu els contractes et demanen un caixet que tu has de mirar d'assumir-lo com sigui. Això és una de les dificultats. Si tinguéssim una orquestra gratis, encara en faríem més. Eh? Però, bueno, quan Estès fa... També es busquen solistes. Mai hem buscat solistes de segona fila, sempre els hem buscat de primera, encara que valguin diners, perquè això repercuteix en benefici de la qualitat de l'obra. No? La majoria d'aquestes obres que hem dit, a part de l'orquestra, hi ha els solistes, que han de ser gent que tinguin una solvència. No? Ara mateix hem cantat a Santa Maria del Mar, el mes de desembre, el Glòria de Vivaldi, que és una obra molt, molt interessant i molt recurrent en els repertoris. Esclar, hi havia dues solistes de primera línia, llavors això també dona un prestigi en el concert important. Sí, sí. Clar, i la gent de la Polifònica també ho agraeix, poder clar, cantar al costat de professionals, no? Sí, de persones sí, professionals. Sí, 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 sí. Clar, parlem d'una família, parlem de la música, però no seria tampoc el mateix aquesta família i aquesta música si no hi hagués alguna activitat lúdica afegida, lúdico-cultural afegida, i aquesta és les gires, els viatges, sí. no? Precisament amb aquella xerrada que heu deia... Heu voltat molt de món a la Polifònica. Sí, en vam parlar dels viatges, en vam parlar perquè ha estat una de les activitats complementàries realment que ha enriquit molt el cor. El cor ha viatjat per tota Europa, el primer viatge va ser a Suïssa, em penso, 1960, no sé quan, i després no hem deixat de voltar. Hem estat a Itàlia, hem estat a Suïssa, a Suècia, a Finlàndia, a Alemanya, a Itàlia, diverses vegades, als països bàltics... És a dir, això és molt interessant perquè et permet, d'una banda, allò que dèiem... A Txecoslovàquia també. També, sí. Però recordo sí. que hi va haver la tornada sí, de la coral exacte. Txeca. Vam fer un intercanvi en aquell moment. Encara era la Txèquia comunista, imagina't, si fa anys. Però va ser molt interessant. A més, ells venien... L'única manera que tenien de viatjar, ells,
era a través d'un intercanvi així, perquè anaven amb una espècie de comissari polític tot el dia, però bueno, eren les circumstàncies del moment. En canvi, nosaltres vam anar allà tan tranquils i molt interessant de descobrir un altre món, no? A més, en aquell moment. Doncs bé, això que deia abans, que deies abans de la família, no? És a dir, el grup, amb un viatge així, també té ocasió de relacionar-se d'una altra manera, de conviure junts en un país diferent, de viure mil anècdotes, de cantar en llocs inaudits. Per exemple, vam posar en el concert de Sant Esteve algunes fotografies de rerefons i una d'elles era en una sala que es diu Clementinum, que és a la ciutat de Praga, que és una sala barroca preciosa on hi havia actuat el mateix Mozart. I vam tenir el goig de cantar en aquella sala. Vull dir que passen moltes coses, no?, anant pel món. L'últim viatge que vam fer va ser als països bàltics, abans de la pandèmia. Després, amb els dos anys de pandèmia, no n'hem pogut fer cap, ara haurem de mirar de fer alguna altra, perquè realment és una activitat molt interessant, a part que coneixes nous repertoris, nous països, sempre que anem a voltar per algun país d'aquests aprenem alguna cançó d'allà, vull dir... Sí, sí. I em penso que allà també agraeixen escoltar estils diferents de cant coral, m'imagino, sí, sí, no? Sí, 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 sí. Perquè tot i així, tot i que el cant coral és una polifonia, hi ha una partitura, però l'estil sí que ve marcat. Jo recordo, per exemple, les corals basques, que em sorprenien sí. una mica, perquè tenia un estil una mica diferent al català, no? I tant, i tant, i tant. Sí, hi ha un estil de fer de cada, per exemple, els països aquests orientals, tipus Rússia o així, tenen unes veus molt diferents, no? I una manera d'emetre el so també diferent, potser més potent, més contrastat entre els forts i fluixos, és un estil, no? L'estil català és un altre, l'estil basc és un altre, i això està bé, perquè al fi i al cap enriqueix, no? Tothom canta la mateixa partitura, però cada un potser la seva manera, no? Uh-huh. Abans deies que el director ha de tenir un dot de lideratge, uh-huh. Però alhora també, en el teu cas, pel que jo recordo, amb aquells anys que vaig estar a la Polifònica, que tu estaves director, i ara ho estem descobrint, la gent que t'està veient en aquests moments, o escoltant, sobretot, que tens facilitat de paraula d'explicar les coses d'una forma clara i concisa i pràctica. No? Això no sé si t'ha donat la música o t'ha donat l'altra part de la teva vida, que ha estat la docència, fer de mestre, de professor. Sí. Sí, una mica de cada. Bueno, gràcies pel comentari, però evidentment la parla i la manera d'expressar-te doncs, influeix molt en el resultat del que vas a comunicar. No? Jo he estat tota la vida pràcticament en el món de la docència i això, és clar, et dona un rodatge i un bagatge que després el pots aprofitar a la part no professional, que en aquest cas és la part de direcció coral. No? Jo he gaudit molt fent de mestre, he après molt també de les situacions que es donen en una aula i el meu pas ha estat molt llarg, perquè vaig començar en una escola que està aquí a costat, al Montagut, i vaig acabar a la universitat. Vull dir que he estat molts i molts anys fent de docent i això, evidentment, és una part fonamental de la meva vida, també. I fent teoria i història de l'educació a la universitat. Sí. Bé, la universitat té molts departaments i el que vaig anar a parar jo, finalment, es diu així. Departament de Teoria i Història de l'Educació. Però tu és allò que es coneix com professor d'història? Sí, sí, sí. De fet, jo vinc del camp de la història i llavors en aquest departament també tenien contractats algun historiador, com era el meu cas. I ja per anar acabant la conversa amb el Xavier Cervera, et volia fer dues preguntes. Una d'elles sobre el repertori, ara en parlarem, i l'altra sobre això que dèiem de la història. Si hi ha algun moment en la història, no sé si de la humanitat o de Catalunya, del que tu vulguis, on el cant coral també hi té un pes, ara te faig una pregunta així de cop i volta que no te l'havia advertit abans, i no sé si és complicada, però tu ens posaries algun exemple d'algun moment on el cant coral té un pes en la història? Home, jo penso que totes les cultures tenen un moment privilegiat amb els cants, no? És a dir, no s'explicaria, per exemple, jo què sé, Gran Bretanya, sense que en una trobada important així la gent no cantés un funeral de la reina, per posar-ho. El God Save the Queen, no? O bé, per exemple, sense anar amb una cosa tan solemne, la tradició musical britànica es pot veure en els camps de futbol. Quan canten, com fan un gol o això, canten amb una afinació i una potència, això, que aquí estem anys llum d'això, sí.
Per això dic que sí que hi ha moments privilegiats en què el cant, no sé si coral o simplement el cant col·lectiu, té un pes important. Per exemple, en el nostre cas, ja que parlem de futbol, en el camp del Barça la gent s'aboca a dir tot el camp, els aplaudiments molt bé, però la tonada ja no tant. Haurem de millorar-ho. Entre altres coses, a Can Barça, coses a millorar per Can Barça. Sí. I el tema del repertori, hem parlat d'algunes de les obres grans que heu fet en la Polifònica. De totes aquestes, amb quina et quedaries, o obra o autor? Quin és aquell autor que dius, pel món de la polifonia és el meu preferit? Home, diuen que... Bach, sí, no? Sí. Diuen que Bach. Que si al cel hi ha un director, aquest serà Joan Sebastià Bach, no? Jo penso que la majoria... Coincideixes? Sí, la majoria de gent hi estaria d'acord. Bach és sublim, no? És a dir, és el cim culminant, doncs, de la música. Jo penso que tothom té una referència a Bach, des dels músics professionals i els aficionats de les corals, fins a, jo què sé, Simon & Garfunkel, que té temes de Bach, o molts compositors joves i de rock que tenen Bach com a referent. Això vol dir alguna cosa, no? Ara, a més de Bach, en podríem dir molts altres. Per exemple, ara mateix estem recomençant una obra de Mozart, que és una meravella, eh? Vull dir que... Parlem d'un altre nom, dels noms grans de la música. Sí. I a nivell de... Ja que hem començat recordant que era un cor nadalenc a l'inici, sí, de tot, a nivell de Nadales, alguna que tu també et tingui el cor robat, d'aquelles que dius, ostres, si fem el concert de Sant Esteve, aquesta no me la traieu del repertori, que la vull cantar. Home, n'hi ha una que té un component personal, que és una obra que es diu Allà dins una cova, que és una tradicional d'origen irlandès, em penso, però que es va popularitzar als Estats Units, i que el meu pare, li va agradar molt i va fer una versió catalana que està publicada per la Federació i que ara la canta amb els cors, que és una meravella. Per dir-ne alguna, posem-hi aquesta, que hi ha la mà del meu pare al darrere. Doncs amb aquesta ens quedem. Xavier Cervera, gràcies per convidar-nos a casa teva. De res, a vosaltres. I nosaltres, que hem de deixar aquí l'espai de l'entrevista per avui, tornem la propera setmana amb un altre convidat o convidada. Fins la propera.